Espai patrocinat per Farmàcia Rovira. Sí, era un partit difícil perquè parlem d'un Palamós que no està ben classificat a la classificació ara d'inici amb aquest primer quart de Lliga, però si enumerem els seus jugadors, només hem de dir que el número 6 l'any passat jugava a segona A i l'anterior al Recre, al Girona. Vull dir, estem parlant d'un equip que té molt bons jugadors, que possiblement siguin una mica veterans, sí que és veritat, però que saben el que fan, i llavors en aquest camp es converteixen en un equip molt més complicat, doncs perquè han de córrer menys i per tant això els hi va molt bé, participen molt més amb la pilota i estan més còmodes, no? Sí que és veritat que la primera part, primers 20 minuts sí que hem començat bé el partit, però veritablement l'últim quart d'hora de la primera part l'equip no ha acabat d'estar bé. Ens han fet un gol un altre cop com l'altre dia, amb una jugada de pilota parada que no pot entrar mai perquè hi ha un marcatge individual i entra, i ens deixa una mica encara de tontos, no? Sapiguem que és l'última jugada de la primera part i ens fan el 0-1. La segona part, al descans hem intentat que havien de ser molt més ferres amb els marcatges, que tenien que estar molt més amb la disputa amb Sergi Arimany, perquè és el que generava tot el joc aeri, totes les segones jugades per ells, i aquí hem encertat. L'Edu ha estat molt bé amb la seva marca, hem estat molt més junts, i sí que és veritat que potser estant més junts i portant més el pes al partit ha provocat que ells tinguessin 2 o 3 ocasions bastant clares de gol també, i per que per fortuna no han entrat, no? Altres dies, mira, l'altre dia el Sabadell cada vegada que arribava feia gol i aquesta setmana no ha sigut així, i a partir ha vingut el nostre, que és la pilota parada, els corners, les jugades d'estratègia i els 2 gols que han sigut per mi dos autèntics golassos. La veritat és que pels mèrits del Palamós, possiblement el Palamós hagi merescut no anar-se'n de 8 des d'aquí de la bòbila de Cerdanyola, però clar, nosaltres avui hem jugat contra un equipàs i per tant per nosaltres guanyar aquest partit és increïble, per tant avui s'ha guanyat per decret llei, que es diu a vegades, que és sí o sí, l'equip ha anat a totes, en moments hem jugat al límit del reglament perquè s'ha de jugar amb aquest camp així, però l'equip ha donat la cara en tot moment i encara que s'han de millorar molts aspectes, hem guanyat un partit molt important que ens col·loca en una situació molt maca. A la delantera, en aquest camp, el que li falta són espais, perquè som jugadors de talent. Està clar que Quim Solana avui, per exemple, ha fet, i estic molt content perquè ha fet 70 minuts de molt bon treball, venia de 2 o 3 partits que no estava bé, per molèsties, pel tema del problema del nas que li costa respirar i que a final d'any superarà, però que la veritat a dalt la gent ho ha intentat, Josu ho ha intentat, Silvio ho ha intentat, la llàstima és que Vives hem tingut que canviar-lo, sobretot és un jugador que aquí ens pot donar un plus, no és que dalt no es tinguin bé, és que els hi falten espais perquè els contraris també saben contra qui juguen. Però nosaltres sabem que en aquest camp, és una forma meva de pensar de fa molt de temps, més del 50 al 60% dels partits es guanyen a pilota parada i el 60-70% de les ocasions clares de gol es fan també a pilota parada. Per tant, nosaltres som un equip que l'estratègia la treballem molt, que tenim moltíssimes jugades assajades i la veritat és que han sigut 2 jugades que divendres mateix vam estar treballant i la veritat és que estic bastant satisfet perquè ha sortit el que fem, i quan un entrenador o un cos tècnic li surt el que treballem el dia a dia, doncs encara estàs més content. Sí, tenia molèstia als isquiotibials. Suposo que Vives ve d'una inactivitat, perquè a l'Europa no ha jugat els minuts que un jugador vol jugar, no per res, ni molt menys, però l'altre dia va jugar tot el partit, durant la setmana s'ha trobat bé, a l'escalfament tenia molèsties al isquio, s'ha notat alguna petita punxadeta molt suau, segons la Cris, que en sap molt, ens ha dit que pot ser una sobrecàrrega. Ell ho ha vist clar, jo també, i està clar que un jugador que no estigui al 100% no ha de continuar i per això hem fet el canvi. La veritat és que ara estem contents perquè hem guanyat avui i la setmana que ve hem d'anar al Prat a guanyar. Per nosaltres jugar aquell dia 12 serà molt maco, esperem que vingui molta gent, la gent comença a parlar, però jo també tinc prohibit que aquest tema no ens traspassi, vull dir, està clar que de portes a fora fa molta il·lusió per una entitat com la nostra, que està creixent cada dia a passes gegantades, doncs és maco que aquest partit es jugui, el prepararem com si nosaltres aquest partit el prepararem perquè la gent es doni compte com el Cornellà va preparar el partit amb el Madrid, el que passa que no entrarà tanta gent perquè no hi caben tants com van acabar l'altre dia, però el que està clar és que de moment ara hem de descansar, hem de preparar el partit al Prat fora de casa per intentar continuar sumant punts. Aquests 3 punts ens donen moltíssima tranquil·litat i si això ha fet també que la gent s'hagi posat contenta i el dimecres de la setmana que ve puguin haver aquí 500 o 600 persones que esperem que poden venir, disfrutarem i gaudirem del que ens estem mereixent any tras any i dia tras dia amb el treball que estem fent. Tots som Cerdanyola. Ajuda el club tal com nosaltres fem des de la Farmàcia Rovira al passeig Cordelles número 64.